Cada nit m'assec vora el foc a veure què em diuen les seves flames dansaires. Un i altre cop les miro amb delir, mai no sabent si juguen o es complanyen. I quan més agosarades em semblen, de sobte s'espadassen amb no res. I fred i foscor aviat m'embolcallen amb aquells seus capots esparracats. N'és cada nit això mateix d'alejo, per si en la sabent repetició trobés la clau d'un viure tan ardit, trobés la clau d'un viure tan ardit. De moment siguin aquests mots incerts com les brases roents que ens parpellegen, el seu últim prec abans d'emmudir, el seu últim prec abans d'emmudir.